per a totes aquelles persones que es veien afectades pels trams modificats a causa de les obres del pas soterrat, cal avisar que aquests canvis comencen a posar-se a lloc. Des del dilluns, dia 6 de setembre, s'ha restablert la normalitat en la circulació del carrer Girona i el carrer Montseny. Amb dos carrers, afectats durant els mesos d'obres, ja han recuperat l'accés nord al pas, en el cas del Montseny i el seu paviment en bon estat. Un altre canvi és la col·locació d'una tanca en el costat més proper a la riera de l'aparcament nord de l'estació, fet que evita que s'estacioni en aquest costat. Tot i així, el que sí que s'ha reobert és el pas de vehicles pel camí de terra de darrere l'estació, en direcció Granollers.